que ha acabat ser Perone Dimitrescu o Manu Barreiro, s'han convertit en patxes reials per un dia. Ells i tota la plantilla del primer equip del Nàstic de Tarragona. Seguint ja una tradició arrelada en el marc de les dates prèvies al Dia de Reis, els components de la plantilla grana s'han desplaçat als hospitals de la ciutat, el Joan 23 i Santa Tecla, per visitar els nadons, infants i adolescents ingressats en aquests centres. I portaven regals per arrencar un somriure als malalts, pòsters del primer equip, bufandes i merchandatge variat, però sobretot la passió grana. Avui els gols els han convertit en forma de somriure pels més petits.